Hola, amigues i amics. Benvingudes i benvinguts a la segona campanya de micromassatge de Badia al curtmetratge. Jo sóc en Marcel Buissan i us presentaré una mica el projecte. Badia és un curtmetratge de ficció que recorrerà la vida de Miquel Badia, que va ser líder d'Estat català, cap dels serveis d'ordre públic de la Generalitat i un dels líders dels fets d'octubre de 1934. Explicarem la seva vida mitjançant un curtmetratge de ficció en el que farem una peça de cinema negre ambientat a la Catalunya dels anys 20 i 30. No és la primera campanya de micromassatge que fem, potser alguns ja ens coneixeu de fa uns mesos, vam estar fent la campanya de micromassatge per Indiegogo. Finalment vam aconseguir al voltant de 3.000, estem molt agraïts a tots aquells i aquelles que ens veu ajudar amb les vostres aportacions i ara fem una segona campanya de micromecenatge a la web totsuma.cat en què intentarem arribar a 1.500 euros, que creiem que és l'empanteta que ens falta per poder rodar aquest juliol, que és el nostre objectiu. Doncs aquí teniu la segona campanya de micromecenatge a tot suma. És molt similar a l'anterior. Aquí teniu les aportacions que podeu fer. A canvi, evidentment, de cada aportació teniu un seguit de recompenses. Per exemple, per 10 euros farem una visita guiada per Barcelona sobre Miquel Badia als fets d'octubre de 1934 o us oferim un taller de fotografia i cinema. Per 20 euros teniu el taller i la visita, les dues coses, també l'anàlisi d'un film amb el director de fotografia, en Marc Pasqual, i, per exemple, per 50 teniu tots els premis anteriors, a més, un taller de guió i producció amb el productor executiu i guionista Josep Oller. També podeu assistir al rodatge com a extras amb unes fotografies de record, en fi, agraïments, evidentment, en els títols de crèdit, etc. Com és la mecànica per aportar? Doncs és molt senzilla. Si voleu aportar 20 euros, per exemple, aneu aquí i us surt. Podeu també aquí triar quina aportació voleu fer un cop aquí dins. Si us canvieu de parer i diu, mira, en més de 20 em vull posar 50, em vull posar 10, doncs només heu d'apretar aquí. I més a baix aquí teniu les dades personals. Us heu de registrar abans de fer tot això. Aquí ara, si estéssim sense registrar, sortiria un punt que us demanaria que us registréssiu. Us heu de registrar, està bé, és una plataforma, si no la coneixeu, Tot Suma és una plataforma sobre micromecenatges en català que es fan al país, que són molt interessants. N'hi ha, em sembla que ara mateix hi ha uns 4 o 5 actius, que també els hi podeu fer una ullada, i no està, a més, està subscrit. Crec que pots triar que no t'enviïn correus si ho desitgeu, no? En 26 dies, ara estem a dia 12, més o menys acabarà cap a la setmana posterior a Reis, acaba el dia 7, dia 8, si no m'equivoco. Així que encara tenim temps i creiem que ho podem aconseguir. Així que en nom de l'equip i en el meu us animem a participar en aquesta campanya de micromecenatge per poder rodar Badia. Creiem que serà un curt increïble en què podem explicar sense complexos la nostra història recent, podrem explicar qui era aquest patriota oblidat que és en Miquel Badia i tenim moltes ganes de rodar. Estem ja quasi a punt d'aconseguir el nostre objectiu, així que us animem, sisplau, a participar-hi i a poder fer cinema sobre Catalunya i en català, que creiem que darrerament en trobem a faltar una mica, més del que voldríem, la veritat, i en fi, ens tenim ganes de poder fer cinema independent en català. Bones festes, visca Catalunya i visca el cinema. Moltes gràcies.